Avui farem un plat italià amb ingredients molt mediterranis. Fem espagueti a la puttanesca. Anem a refredar els tomàquets i anem a fer el tomàquet caser. El tomàquet caser o el tomàquet con caser és això que en francès vol dir que és tallat fi. I és això que farem ara. Que ja m'heu vist a fer moltes vegades, que és treure els pètals, sí. I deixar el que seria la polpa i la resta de... Bueno, la pell sí que la llancem i la polpa la podem guardar per fer qualsevol altra cosa. Com per exemple un sofregit o el que sigui. Anem guardant això. I amb l'escaldat i després, si el refredem de cop, es pela molt fàcil. Tallarem així. I traurem tota la part aquesta. Això d'aquí ho reservaré aquí, per això que us deia, per fer un sofregit. I anem deixant els pètals a part. Llavors dels pètals el farem els bastonets i dels bastonets els quadradets. Aquesta recepta és una recepta que té sabors així àcids i amargants. Això ens fa salivar, i a part el picant, ens fa salivar molt, fa que en vulguem més i més tota l'estona. I una de les parts més àcides també seria el tomàquet. I més ara, fora d'època, el que ens passa és que el tomàquet és massa àcid. Ho podríem corregir amb sucre, però jo el que faré és corregir-lo amb una pasta concentrada de tomàquet, perquè també, a part, el tomàquet ara està fora d'època, no té tant sabor de tomàquet. D'aquesta manera tinc la part més dolça i també intensifico el sabor del tomàquet. Posarem una cullerada, dues, i remenem. Després, quan això va agafant temperatura i ho posem al foc, ja se'ns queda tot molt més barrejat. Posarem un raig d'oli i agafarem 2 alls. Xafem i el que sí farem ara és esclafar-lo i refregar-lo amb la paella. Així ens anirà deixant tot el seu sabor, amb pell i tot. I a la que veieu que comença a enrossir-se una mica, hi afegim tot el tomàquet con caser. Posarem més o menys una copa de vi blanc i just quan ens hagi reduït a la meitat aquest vi blanc ja podrem començar a afegir més coses. Anem a fer bullir la pasta ja. 5 litres d'aigua perquè hi posarem 500 grams de pasta. I això d'aquí, mireu, que ja ens ha reduït a la meitat i podem començar a afegir tot allò que li falta. Una mica d'oli d'anxoves que li aportarà profunditat. Perquè això ben bé seria un plat únic, que té tants ingredients i li posem 500 grams de pasta, les olives negres, que seria pràcticament això, un plat únic. Tirarem les olives verdes. Farem un bitxo, així, el trencarem, l'esmicolem. Així li posem aquell punt picant. Una mica de sal, després si cal ja ho corregim de sal i les tàperes. Una, dues... Deixem que s'acabi d'integrar tot això i ja podem aturar el foc i ho deixem aquí, que vagi fent, perquè ja sabeu que la salsa espera la pasta. Bé. I agafarem i tallarem els espaguetis. Posarem dins, l'aigua ja bull, ja té un pols de sal, 5 litres, 500 grams. Tot dins i que vagin entrant. Mira, just ara que comença a bullir una altra vegada, que ja ens ha tornat a agafar temperatura, ajudem a que baixin tots els espaguetis. Una curiositat. Es veu que a Igualada, abans que es fessin espagueti, es feia una pasta així tota llarga, que en deien cordons. Ara no sé si això dels espaguetis s'ho van inventar els italians o els catalans. Que vagi fent i comptarem més o menys uns 7 minuts. Temps just per netejar anxoves.
Agafarem les anxoves, les traurem. Aquestes ja són hidratades i ja són amb l'oli. Mireu. I veieu? Tot això d'aquí, que té aquestes espines, així amb els dits, anem fent així i van sortint. És molt fàcil. Però és molt desagradable anar menjant anxoves i trobant-te aquestes espines tan menudes. Sembla com si fossin pèls o vés a saber què. I així ens ho evitem. I per acabar de treure totes les espines que s'han anat quedant totes enganxades, simplement posem això aquí, amb aigua mineral, això sí, totes les espines ens pugen a dalt, ens deixa l'aigua bruta, però les anxoves netes. I les anirem tallant per la meitat. I falta molt poc. I agafem ràpid i anem a desfollar l'alfàbrega. Una bona olor. Fem servir aquesta alfàbrega a la mosquit. Si ens hi posem alguna floreta d'aquestes que són més picants, l'aprofitem, ja que la tenim. Anem fent fulles i prou. Tornem a engegar el foc. Ara sí que ja tot és immediat. Aquest plat és ben fàcil de fer. L'únic és que ara al moment has d'agafar i començar a coordinar-ho tot. Agafarem el julivert una mica. Ara, tenim tots els elements, això ja ho tinc. I anem passant la pasta cap aquí. Ens hi caurà una mica d'aigua, però ja ens va bé. Fins i tot, si ens en fa falta una mica més per acabar de lligar la salsa, afegim aigua de cocció. Com que és aigua mineral, l'únic que té doncs, és aquest midó que ens ha deixat anar la pasta. Acabem de remenar. Fixeu-vos una cosa, també. Sempre que fem pasta, acabem fent el mateix. No vaig amb l'olla aquí i ho començo a escórrer i aquestes coses, no. Perquè, si no, tindríem una pasta que se'ns acabaria quedant com si fos un flam d'espagueti. Ara sí. Parem el foc i ja podrem servir-ho. Una, dues, hem posat molt. Aquí. I ara vaig a triar coses. Una mica d'olives blanques, de les negres, un all. Agafaré una mica del tomàquet que ens han quedat aquí baix. Estic complicant la vida per ensenyar-vos això bé. Agafem una mica de l'anxova, les fulletes d'alfàbrega i la mica de julivert. I ja ho teniu. Ah, espera't, que hi posaré un raig d'oli. Ara sí. Vinga, ja ho tenim. Això ben bé és un festival de sabors mediterranis. Vaig a tastar anxoveta i espagueti. Brutal.